El periodista Lluís Simón porta anys seguint l'afer de les federacions esportives catalanes per ser reconegudes internacionalment. El seu darrer llibre porta per nom Catalunya contra Espanya, el partit interminable. En aquesta entrevista ens explica com van aparèixer les primeres voluntats de l'esport català per participar en competicions oficials. Primer de tot, un interès no només per les seleccions i les federacions que ho han intentat, sinó també per temes polítics que sempre m'han interessat molt, de lluita de poder, tant a Catalunya com a Espanya. I en aquests moments hi ha diferents àmbits en els quals aquests dos territoris, si es pot dir així, estan tenint, diguéssim, enfrontaments, ja sigui a nivell legal, econòmic, i tots els temes que ja sabem. I un dels temes que jo crec que no s'havia tractat i té certa rellevància pels instruments que han fet servir els dos governs, tant econòmics com legals, doncs és el del reconeixement de les federacions catalanes, que el primer tripartit va signar que miraria, que ho intentaria, no?, contra la voluntat, diguéssim, de l'altre govern. El 1914, a la Hemeroteca del Mundo Deportivo, ja es parla del primer comitè olímpic català. En aquell moment no era ben bé un tema, diguéssim, tant de sobiranisme com podria ser ara, sinó que tots els grans clubs es van fundar a Catalunya, necessitaven d'alguna manera regular-se i tots veien el moviment olímpic o els Jocs Olímpics com el gran objectiu. I mentrestant, a Espanya, doncs, el moviment esportiu no estava estructurat. Va ser una manera de supervivència, tot i que, lògicament, quan va sortir el primer comitè olímpic espanyol, més o menys al mateix temps, ja es van enfrontar directament, no? Uns perquè veien que només es podien regular si ho controlaven des d'aquí, i els altres per un tema ja estrictament polític, no?, que no volien veure's arraconats, diguéssim, per unes federacions de Barcelona, de Catalunya, i que, a més, Catalunya entrés al Comitè Olímpic Internacional abans que un comitè espanyol, no? D'aquí ve una mica tota la història, i després hi ha hagut diferents capítols, com reneix el COC abans dels Jocs Olímpics de Barcelona, i ara aquest últim capítol que tenim, que són les federacions catalanes que intenten integrar-se a les federacions internacionals i es troben tot una mica el que explica el llibre, no?, tots els moviments que fa el govern espanyol per impedir-ho. Així, els més importants, per exemple, la Federació de Patinatge, amb una cosa bastant surrealista que també explico, està reconeguda per la Confederació Sud-americana i ha jugat la Copa Amèrica, i de fet la Copa Amèrica aquest any, l'hoquei sobre patins, es farà a Catalunya, tot i que encara hi ha problemes amb això per aconseguir els permisos. La Federació de Patinatge, una altra federació molt important és la Federació de Bitlles, que té, no sé si 4 milions de practicants a tot el món. Aquí és un esport molt minoritari, però és l'única federació en què hi ha, la Federació Internacional, en què hi ha reconegudes la catalana i l'espanyola al mateix temps, per una operació també que s'explica bastant rocambolesca, que va permetre als catalans ficar-se allà dins, no?, com si fos, diguéssim, agents secrets infiltrats i una cosa així. Es va anar per aquest camí. La primera diferència és que hi ha un acord, per exemple, a Escòcia, o Illes Faroe o Groenlàndia, que és un altre cas curiós, hi ha un acord amb els seus respectius governs estatals que els hi permet, diguéssim, competir d'aquesta manera. Anglaterra no pot prohibir Escòcia, si va ser fundadora de la Federació de Futbol o de Rugby, no es pot prohibir competir, o Gal·les, que té, diguéssim, un independentisme nul. A ells ja els hi va bé estar dins, però són coneguts al món gràcies a això, no? El cas de Groenlàndia també està bé, hi ha un pacte, això el govern català ho va estudiar, que poden competir, com que uns competeixen pel continent americà, que és el cas de Groenlàndia, i Dinamarca competeix a Europa, en principi no es troben mai, no?, i tenen prohibit trobar-se en alguna competició, però això ja ve pactat, no? Aquí sí que s'ha intentat pactar d'alguna manera, però no hi ha hagut manera. Hi ha el cas de Gibraltar, també, que és un territori que va intentar entrar a la UEFA i no ho va aconseguir, però sí que en altres esports minoritaris, com les Bitlles mateix, està reconegut. I bé, hi ha molts altres casos de països que allà els més famosos són Escòcia, Gal·les, i després hi ha moltes excolònies que encara pertanyen al seu país, diguéssim, a la seva metròpoli, que poden competir. De certa manera,
demostrar la seva existència en el món. Jo sempre he defensat que no caldria la independència de cap país que volgués competir esportivament per mostrar-se al món, no? ja sigui simbòlicament o per mostrar el seu esport al món. I aquest camí del pacte sembla que està ara mateix bastant trencat, i si ho està ara mateix que hi ha un president socialista a Catalunya i un de socialista a Madrid, diguéssim que en el futur encara ho estarà més, diguéssim, de trencat. El problema de la selecció de futbol no és el seu entrenador ara mateix, sinó pot ser qui sigui, sinó que no pot ni podrà jugar segurament si no canvien, si Catalunya no és independent, però directament un torneig oficial. Jo crec que és una anècdota de qui sigui l'entrenador, que Cruyff sempre provoca polèmica, no? O sigui, es fiqui on es fiqui. La Federació Catalana ha intentat fer algun torneig de les nacions, ha intentat fer alguna cosa diferent. Tenia lligades seleccions com Brasil, com Anglaterra, com Argentina per fer un torneig de les nacions, a més que la UEFA li hauria donat categoria oficial, no? Tot això ja estava pactat i la Federació Espanyola doncs ho va tirar enrere.